señores, farà entrada en la sala de cultura de la CAM la cort d'honor de la Fallera Major Infantil de Torrent. Fallera Major Infantil de Torrent, Sandra Feris Enbuena. Xiquets, xiquetes, fallers, falleres, amics tots, bona vesprada i benvinguts un any més al concurs de teatre faller infantil organitzat per Junta Local Fallera de Torrent. Soc Alexia i enguany soc jo l'encarregada de presentar cada dia aquest concurs i és per a mi tot un privilegi. De nou, són les comissions que enguany han apostat pel teatre infantil, actors i actrius menuts, que darrere de l'ajuda, directors i equips de teatre escenificaran cada dia obres de teatre que han preparat al llarg de setmanes. Les comissions participants són Falla Crònic Vicent Berrer i Esteve, Falla Sedaví, Falla Ramon i Pajal, Falla Padre Méndez, Falla Carrer Benemèrita, Falla Sant Valerià, Falla Carrer Toledo, Falla Poble Nou, Falla Avinguda, Falla Barri Cotxera, Falla Avinguda Reina Sofia, Plaça Pedro i Turralde, Falla La Classa, Falla Camí Reial, Falla Sants Patrons, Falla Plaça Sant Roc, Gómez Ferrer, Falla Segons Treballadors del Baix Valencià, Baix Estalvis i Voltà, Falla Àngel de les Casas, Falla Antoni Pardo. I tancant el concurs, Falla López Rueda i Berger. Demà no pot aplaudir. Sense més demora, i esperant que la funció siga de vostre grat, senyores i senyors, xiquets i xiquetes, amb vostès, Falla López Rueda i Berger, a la representació que té per títol Sam el Pirata i l'Illa de les Ànimes Captives, de l'autor Mariano Lloret. Que si no està morta acabaràs matant-la. Ja desperta, està bé.
morder? No. ¡Ay, qué es! Es el tío Yodo. Rita, María, se parece a Rita. ¿Rita? ¡Rita! ¡Rita! ¿Qué pasa? No me acordaré. ¡Qué amnesia! Una maletilla que te escorra la memoria. ¡Oh, no! Por eso no siento la maldita. Amnesia, es diu amnesia. Clar, babau, es diu magne. Tranquila, a més que no sé passa. Segur que es passa, no? Sí, segur. Quan vegades ens es va manar un cop al cap per la batalla, i ara no recorda res. Sí, em fa mal el cop. Espera, caso, ho veuré jo. Però què li m'ho dius fa? Doncs és uno, no comences a fer les teves versions insensata i molt definida, entens? Sí, capitana. Oh, no tengo ni nada más o les valías acabar de marcar lencia. Estic tot... he viscut el pitjor moment de tota la meva vida. Entens? El pitjor. Sí, capitana. A les seves sortes, capitana. A veure, jo tu bonica què et porta? A veure, no. Però com que no recordes res? Aquest matí hem lliurat la batalla més dolenta d'estos bars i on estaves tu? A la cuina entre casoles i videos? No, no sí. ¡Ah! ¡Oh! He lluitat contra els francesos i... he perdut. Sí, he perdut. I he perdut la meva nau, el meu preciós vaixell. Ah, sí? Sí, el falcó d'haver alçat al fons de la mar. I jo, com a bona capitana, n'hauria d'haver anat a la nau també. No m'he de fer-ho. I com ha sigut això? Voràs. Anàvem perseguint-nos des de feia una setmana. El vaixell francès era un galeó enorme. La lluita era en el mar. Però la capitana, bona cosa, i la seva tripulació, no són uns cosos. Bé, em va dir un llaçà que per si no te'n recordes que eres una casa. Aleshores, ens hem separat per tant. Era nit avançada quan ens hem trobat. La lluna ens il·luminava mentre les nostres cases i les nostres cases. Maleïts, cabatxos! Bateria de tribol, les nostres faltes, els meus canons! Bateria de babó! El teu falconet ahogat, jo el pagué bitxetes. Ui, pagueu pels tots els vostres actes de pijateria. El falcó de la casa era pel amunt del teu cadàver, la batxa pastigosa. Perdona, perdona, Juana, amigo. El teu falconet ahogat, que sigues, serà un pollat de gocit. Nita, no és favorit, està descarint sa llengua maleïda. Que em vagi condenada. A la meva ordre, foc! ¡Apegáñez! ¡Ah!
dits, si es tinguera davant capitana, més menjaria! Sí, o recorde, les flames, els canons, he caigut a la mar. Me queda sedant damunt d'una peça de fusta, el pa mator s'ha trencat i s'ha fet tot negre. Ell s'ha sigut el col, segur. Sí, ara us recorde bé. Oti, Juanita, sí, la capitana Juana Barbosa. La más hermosa! I a tu com et deia? Soc sa, és la moment. Vull tornar el falcó d'aurat a la nova cuineta, al meu patre, i a les meves racions de rom. Oh, vull rom! Llarcos, oh, au! Més callada! No em recordes el rom. Tinc set. Jo tinc ganes de morir-me. Hauríem de trobar alguna manera de dir-ho així. Hauríem de trobar una manera de dir-ho així. I tu què sabràs, batxoca? Capitana, crec que necessitaríem trobar la manera de dir-ho així. Tranquil·les, tinc bones notícies. Encara que he patit una gran desgràcia, confio en mi. Tinc una cosa que salvarà de qualsevol casualitat. Mireu. El manual. Un manual? El manual de supervivència. El manual de supervivència. Entonces vaig ensenyar un manual de supervivència per a aquests casos. A veure, Oti. Som pirates i ja se sap que el sentit de la higiene no té ni molt desenvolupat. Com? Vull dir que no ja ve molt sovint. Ja. Però cal que s'ha de fer la voluntat. No em vaig ordenar que dutxaré la misma vegada a l'any? És dura, capitana. No vaig ordenar o no? Doncs sap què passa? Doncs que d'un any per l'altre se m'oblida. Passa. He olorat peixos podrits que t'he portat sent les idees perfumades. Doncs jo no la notes. Clar que no la notes. Amb tanta ronya que portes damunt segur que tens els pares dels nassos taponats. Ah, quin fàstic! Me van estar bé. Gràcies. Amb moltes evidències de la casa d'una flor, que és el nostre cas. Si vostè, la seva tripulació, ha patit una flor, i esteu a una illa deserta, la seva vida depèn de su instrucció. El primer que ha de fer és saber on es troba, al nord o al sud. Ara mirem cap al cel fixament. Si la capitana està llegint, això farà una marinera de confiança. Una marinera de confiança? Capitana? Com? Pobre tio, com ha dit? Què vens fer, capitana? Dimonis que no senti mirar al cel. Mirar al cel? Sí, mirar al cel fixament. I ara què? No sé, espera. Quan la batalla hi ha tant com vosaltres. No sigues batxoca, però és un insult
lluita en la batalla ja eres una gran pirata. He lluitat com la que més. Calles la boca, insolent. Quan ells cap d'ací, amb un nou vaixell, seguiràs tot el que et veies, netes a la coberta i tirar de la roma, entesos? Sí, capitana Juana Barbosa. La pegada. Seràs una bona pirata. Fins i tot pot ser que et guanyes un barret amoni com el meu. És el que més desitja, capitana. És el meu somni. És el somni. És el somni. És el somni. Fes a buscar més cocos, que m'he quedat amb set. I tu has un ball a la xiqueta? Sí, capitana. No pot ser, este medalló va pertanyer a la divina Loca Lola Salazar. ¿Loca Lola Salazar? Sí, Loca Lola Salazar, la pirata més dolenta i brutal que ha solcat mai la mar. ¡Vamos, la más grande! Fa més de 60 anys que es coneix la seva llegenda. Segons conté, va fer un pacte amb el dimoni. ¿El dimoni? Sí, el dimoni. Li va oferir la seva ànima i la de tota la seva tripulació, a canvi d'aconseguir el tresor més gran del món i una llum visible on guardar-ho. I això, este matí, des del vaixell, no la veiem, veritat, capitana. La tenien davant dels nassos. L'invisible. Tan sols la veuen a fins que la tapen. Un moment, si estàs l'illa de la Salazar... Què? Això vols dir que així? Què? Que en esta illa està el tresor que de lo que no has adaptat. Un tresor? Sí, no un tresor qualsevol, no. El tresor més gran que no s'ha pogut imaginar el pirata més ambiciós. Doncs, el que esperem, hem de trobar-lo! Clar, com ella està menuda, trobes una... Com que hem de trobar-lo? Podríem estar tota la vida rechinant esta platja, esta... Seipa. Necessitaríem alguna indicació. I... et pots callar? Que no saps res. Capitana, necessitaríem alguna indicació. Clar, si tinguem un mapa... Un moment, capitana. Això no és un mapa? Com? A veure, no sé. Bé, d'acord. Ja m'aparte. Sembla un mapa. Capitana, això sembla una palmera. I al costat un riu. I després, una cascada. Això és la ruta cap al tresor. I al final del camí sembla una casa. Una casa? Una casa! Sí, el primer que he trobat és un riu. Ahà, allà el tenim. Marineres, això canvia les coses. El primer que farem, i sense esperar més, serà anar a buscar el tresor. Quan tinguem el tresor, ells irem de l'illa, però ara el muntany ens vene. Sí, a buscar el tresor! Una bèstia, un lleó, un tigre! Bé, haurem de posar el camí. No serà fàcil trobar aquest tresor. Sí, no serà fàcil, però nosaltres ho aconseguirem. Molt bé. Primer destí, el riu. En marxa, pirates. I grumet, rumb sud-est. Ho aconseguirem. Encara que este lloc siga sos una selva. I ja ho és serps i cocodrils. Oh, mare meva, cocodrils! Xiques, anem-nos d'ací, però ara mateixa. Xiques? On esteu? Espereu-me! Aleshores, tenim visitants a la nostra illa. Veritat, Tillo? Ah! Ja han trobat el meu medalló, no? Ah! Maleïts, algun dia havia de passar. Ara podem trobar el meu tresor. Ah! Ja ho sé, ja ho sé. Ja sé que no se pot anar amb el tresor d'ací, però no m'agrada rebre visit. I tu ho saps. No podem sortir de l'illa i hauran de quedar-se ací. I no voldria tindre-nos convidats per molt de temps. Al final, s'acostumarien a estar ací i... acabaríem pensant que el tresor també el tens. Ah, malament tens! Human, human, human. El tresor és meu, meu, meu. I a ningú més, entens?
preocuparnos, ¿verdad, Quillo? Tú y yo sabemos el que le pongo el correr al hidrata al importar el meu preuat de sol, ¿no? Tranquil, amic meu. També he de pensar que de tant en tant està bé rebre una visita, no? Sí, fa molt de temps que no tortura ningú. Molts anys, veritat? I tu, Quillo? Tranquil, de moment portat una marinera. La que tu més t'agrada. Em divertiré torturant-la. Corre, Quillo, vés a buscar-la. Corre! Tiene que ser la actitud de un animal. No,
venir de la selva. ¡Si es que ya sabía yo! Pero sigue tranquila, la Junta y Fox ayunará esa bestia. ¿La ayunará? ¡Sam, por enseñar yo! No, Zeuras, ese es animal el que sabe tener por el mundo. Sí, capitana, que extinga por... ¡Tambor, hombre, sí! ¡Pero por te enseña yo, que tenéis frío! Tranquilízate, Gabi. Pero tú, sonamos feo, ¿no? Eso ya no me agrada. ¡Déjame fundir! ¡Capitana! ¡Permita hablar de intentar! ¡Ay, no voy a verlos igual! ¡Odi, fica tú de abajo! ¿Yo? A mí me sale de bolo, conseguir el espantar. No creo que sea buena idea. ¡Vamos, corre! ¡Vale, no sé si!
transport. Xucla, xucla, es troba tot el verí. Sí, papa, a què esperes? Que estic mirant? Què diu el manual? El manual diu que morirà. Amortella, tan solo decir que yo soy más fuerte que ella, ¿no? No, el que voy a decir es que es una gorrina. Ve, ya es la broma. Déjame continuar. Pero, capitana. Pot vèncer-la.
Així vindran un dels calaveres. Les darem esperant. Sabeu on està el tresor? Se li fa direcció, però ni se li troben a la taula el seu tresor. Adéu i gràcies. Ah, i som com també el Quillo. El Quillo? És la mascota de Salazar. Té molt mal excuses. Sí, la mascota de Salazar no és molt respectuosa que diga. Bé. Ah, i una última cosa. Sabeu com és Sirelilla? Pregunta-li a la casa si et deixa el vaixell. El seu vaixell. Galopant? Sí, galopant. La trenca del port que hi ha darrere de sa casa. Perfecte. Necessitaràs la clau del vaixell. On està aquesta clau? Salazar la porta sempre damunt, en la butxaca. Bé, Riqui se compone, sembla. Que tingues sort. Gràcies. Ai, quan et traves de cara la cara d'una eixa... No oblides donar-li records de nostra part. Ho faré, adéu. Pero les...
estará fuera de combat. Y les apresaré y les torturaré durante molt de temps. ¡Tra, tra, malamente! No estoy bocha aquí yo. L'únic que vull es divertir-me un poquet en aquestes marineres d'aigua dolça. Passen tant de temps, així a soles, que de vegades em sento avorrida. Ja, tu també, veritat? Mira, pillo. Mira una de elles, que va a soles. I esa és la que més em refia. És l'única de totes que té el cor innocent. ¿Cómo? ¿Qué has dicho? En la banquillo, arranca el cor. Y por tanto, pues, sopar el cor, no sé. Digo, que es nuevo, pero una dieta sana. Corre, riquillo, y no tardes. Ves a buscar a Isla Marinereta. Deixa de xerrar i lluita! Ah! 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 Ah
y mando de recos, pero tú et troben a faltar. Tu pides marineres? D'acord, para. Et donen la mitat del meu tresor si et donen ese pot. Però què vull si no el puc gaudir? Per què no? Seràs rica? Rica? No n'hi ha massa riquesa que la llibertat. Què? Que no vols el tresor més gran del món? No, vull el teu galeó. Tu han comptat tots els malis que eres, no? Mira, guapa, he de ser viure sent el gran nou del teu vaixell. El meu vaixell no! El meu vaixell no! Però com t'atreveixes? Saratat! No només queden els assets la més gran d'ell. D'acord. Tim! Això està millor, Lola. Esteu bé? Maleïda siga! Jo no puc me metre això! Són la capitana Localola Saratat! La més grande! De mi no es burla ningú! Oh, maleïda siga! Com que sóc? Ara! Molt amant d'una pirata! Ningú s'atreveix a robar el tesor de la Saratat! Ningú! Malaurista! Thank you.